Estiu rere estiu, l'illa d'Eivissa pateix vessaments d'aigües fecals i residuals a diversos punts del seu litoral. Provoquen el tancament de platges i males olors, però també malmeten l'entorn marí. Segons la quantitat de metalls pesants que continguin aquestes fuites, els peixos poden arribar a morir i els sediments enterrar part de praderies de Posidònia. Els humans tampoc no ens salvem de les conseqüències d'aquests incidents. Si no aturam aquests vessaments, si aquests vessaments comencen a tenir una periodicitat, el que tindrem serà un canvi amb el sistema que nosaltres coneixem a dia d'avui. El sistema que coneixem a dia d'avui pareix ser que és el que funciona, el sistema que no coneixem no estaria bé provar si funciona o no funciona. Per evitar aquest canvi en el sistema de vida marí, però, hi ha feina a fer. Tècnics i ecologistes coincideixen que s'han de millorar les infraestructures de depuració de l'illa i actualitzar-les a la demanda actual. I és que quan es produeix un vessament d'aigües residuals o fecals, succeeixen moltes més coses que el tancament d'una platja o pudors en un indret. Tenim el que s'anomena una eutrofixació. Tenim una aportació de nutrients, de matèria orgànica al medi marí, que el que fa és que prolifera un tipus d'organisme i en contraprestació a altres organismes. Quins organismes són aquests? Pues aquests blooms que venen de microalgues, de producció primària, que fa que l'aigua passi a ser més tèrbola, serien un dels principals beneficiats d'aquests vessaments. En contraposició, doncs tenim les praderies de Posidònia. La llum solar no arriba a la praderia en la mateixa intensitat. Això implica una baixada del metabolisme de la Posidònia. Si es produeix, si s'allarga molt de temps, és quan pues, tenia aquests problemes de que si ens agafa justament en el moment de la floració o en el moment de la reproducció, diguem, el cicle reproductiu s'aturi, agafi reserves per assegurar-se, continuar viva i s'aturi el procés de reproducció, per exemple, no? De floració. També els peixos els pot arribar a afectar un vessament o l'aparició d'aquests organismes invasors. Molt ràpidament l'oxigen de l'aigua i fa que els peixos, per exemple, se morin, no? Se morin intoxicats per manca de... s'ofeguin per manca d'oxigen, no? Pot haver-hi intoxicació directa, diguem, pot haver-hi metalls pesats o qualsevol altres elements a l'aigua i en el punt de vertit la concentració és molt alta i pot afectar a la fauna provocant fins i tot la mort. Però no només els éssers vius pateixen els efectes. Arena i roques també n'experimenten les conseqüències d'aquests vessaments que canvien les seves morfologies. En el moment que agafem i tenim aquesta aportació extra de matèria orgànica, el que fem és que proliferen certes algues sobre la roca i, per tant, comencem a veure un canvi en la tipologia. Comencem a tenir unes algues més verdoses, en contraposició a unes algues que teníem abans un poc més marronenques. Tot aquest canvi de tipologia ve precisament per això, per l'aportació d'una tipologia de nutrient que abans no hi era. I en els humans, els símptomes poden anar des d'una sensació de malestar corporal a infeccions cutànies, vòmits i diarrees.